La veritat és que avui en dia sóc una lectora que es mou bastant per recomanacions. Tinc alguns lectors de capçalera que sé que tenen uns gustos similars dels meus, i bé sigui per blogs o bé sigui per YouTube, doncs de les coses que ells recomanen sé triar el que em pot agradar i el que no. Però durant molt de temps jo vaig estar una lectora que arribava a les llibreries o a les biblioteques i triava molt per impuls, per cobertes, així de vegades, moltíssimes. Una mica per les contres, que sóc bastant de llegir-les en diagonal. I he de dir que durant molt de temps, doncs, aquest sistema em va funcionar. Vaig llegir coses que no em van agradar gens, però també vaig trobar, per casualitat, llibres que han passat a ser dels meus llibres preferits o dels llibres que més m'han agradat. Avui us en porto 5 d'aquests. Comencem! Que us vull parlar avui és La pesca del salmó al Iemen, de Paul Tordé. És un llibre que jo vaig llegir l'any 2007 i que, si no recordo malament, l'any 2011 se'n va fer una pel·li amb l'Ethan McGregor i l'Emily Blunt. Aquest és un exemple típic dels llibres que us deia, triats per la coberta i pel títol. Ens parla d'un científic especialista en piscifactories que viu una vida molt tranquil·la, molt relaxadeta, sense gaires sotracs, de la feina a casa, de casa a la feina. Té com a afició pescar amb mosca i bé, ell és feliç així. Arriba un moment en el que involuntàriament es veu involucrat en un projecte molt ambiciós liderat per un xeic visionari del Iemen que vol introduir la pesca del salmó a les muntanyes altes del Iemen. A partir d'aquí, la vida d'aquest científic, com podeu imaginar, es veurà trasbalsadíssima tant per aquest xeic com per un seguit de personatges que passen, doncs, des d'un primer ministre molt similar a Tony Blair, a científics sense cap mena d'ètica, entre d'altres, que faran que la vida d'aquest científic expert en piscifactories canviï una miqueta. És un llibre del que jo tinc molt bon record, m'ho vaig passar molt bé llegint. És una història de bon rotllo, no, sense pretensions, que és molt maca. I la pel·lícula, fins on recordo, també em va agradar força. El segon llibre que vaig triar, en aquest cas el vaig triar pel seu títol poc freqüent i perquè era una novel·la negra, és Te quiero porque me das de comer, de David Llorente. És una novel·la negra que, tot i ser negra, pot estar clarament fora de la zona de confort dels lectors de novel·la negra. M'explico. Explica la història d'un estudiant de medicina brillant que fora de les aules i fora dels quiròfans i dels hospitals porta una vida completament diferent a la que ell mostra en el seu àmbit d'estudiant. A partir d'aquí, és una novel·la que ara us ensenyaré. Són pàgines i pàgines sense comes ni paràgrafs, no us enganyo, són pàgines així, on des del principi t'has de deixar portar perquè al final tot encaixa, però en un principi no acabes d'entendre on ets. És una novel·la que jo en el seu moment li vaig donar 5 estrelles perquè em va fascinar i, tot i que us dic, des del principi no encaixa, però interessa. Et van donant material per tu voler saber més, però no ho pots tenir tot estructurat des del principi perquè la novel·la no està pensada perquè ho facis així. De fet, aquesta novel·la a mi em va fer la sensació de que, més que una novel·la, el que tu estaves llegint era com la vida, no? La vida no té paràgrafs, la vida no té punts i a part. Les coses se superposen unes a les altres, passen alhora, són simultànies amb altres històries, i sembla mentida, però funciona, i funciona molt bé. Va ser un d'aquests altres casos en els que, contra tot pronòstic, sense saber res de la novel·la, doncs una tria a l'atzar i per impuls, doncs va funcionar molt bé. Una altra novel·la que vaig triar per impuls i una mica perquè va sortir recomanada al Goodreads és La senyorita Julie de Strindberg. Em va sortir recomanada al Goodreads i la veritat és que encara no entenc per què, perquè jo no llegeixo mai teatre. De fet, no sé ben bé com va acabar això en la meva llista de recomanacions,
i tampoc sé com és que jo vaig acabar dient, vaig a llegir-me això. El fet és que ens parla d'una senyoreta benestant, la nit de Sant Joan, acaba coincidint en un moment de la nit amb un dels criats de la casa i es veuen immersos en una situació que pot donar peu a mals entesos i a partir d'aquí neixen moltíssimes reflexions sobre la classe social, sobre el desig de prosperar, sobre la situació de les dones, sobre els rumors i sobre com la visió que tenen els altres de nosaltres mateixos ens pot afectar més o menys. És una obra de teatre molt, molt curta i em va sorprendre molt que la lectura de la senyorita Jolie m'agradés per això, per aquest teatre, perquè mai tinc present ni el teatre ni la poesia en les meves tries lectores i és una prova més de que, si més no per mi, l'algoritme de Goodreads em funciona molt i molt bé. El quart llibre del que us vull parlar avui és Que ningú no et salvi la vida, de Flàvia Company. Novament, és una lectura que vaig triar per la coberta sense saber-ne gaire més i parla sobre un favor entre dos amics que sorprèn per la tipologia del favor. És una novel·la de les que és millor no saber-ne gaire quan comences a llegir-la. Està dividida en quatre parts i sí que us puc dir que cada vegada que comences una part és molt difícil parar la lectura fins que no te l'acabes. Dintre d'aquestes parts no hi ha capítols, no és una novel·la especialment gruixuda, per la qual cosa és assequible llegir-se una part d'una seguda, diguéssim. Però recordo que em va fascinar i que durant molt temps vaig estar esperant a que algú del meu cercle se la llegís per poder-la comentar, però no vaig tenir ocasió. Encara tinc molt bon record. És una lectura que vaig fer el 2012 i que encara la recordo com una cosa que em va enganxar molt i que no podia deixar de llegir. No havia llegit i no he tornat a llegir res més de Flàvia Company, però la veritat és que em va atrapar completament. L'última lectura que us porto és una d'aquelles que no s'entén que t'agradin tant amb el que et fan patir. És Un matrimonio feliz, de Rafael Iglesias. Crec que és una de les lectures més dures que he fet mai. Vaig estar temptada de deixar-la en moltes ocasions. Vaig trigar a llegir-la dues setmanes. És una lectura del 2011 i l'havia de fer, no us exagero, amb Kleenex a la mà, perquè és un drama important. Ens explica la història de l'Enrique i la Margaret, que són un matrimoni que viu a Nova York i que s'enfronten a un càncer que té ella en fase terminal. La Margaret ha decidit que, ja que té temps, vol acomiadar-se de familiars i amics mentre estigui bé i junts estan preparant aquesta festa de comiat. A mi ja de per si la premissa em posa els pèls de punta, però és que quan t'endinses en la història, diguéssim que no millora. Aquesta preparació conjunta d'aquest comiat de la Margaret els serveix amb ells com a parella per parlar de moltes coses. Al final han estat 30 anys de relació i doncs, durant l'organització d'aquesta festa recorden tant com quan es van conèixer, de quina manera, com eren ells aleshores i doncs, després el casament, el naixement dels fills, què va canviar amb ells com a parella quan van néixer les criatures. Desgrana tot el que és la història d'un matrimoni. No crec que sigui una lectura per tothom, perquè realment pateixes llegint aquesta història. Jo ja us dic que vaig estar temptada de deixar-la, perquè al final jo sóc molt de llegir perquè m'ho passo bé. Si llegir m'ha de suposar plorar, no crec que m'ho estigui passant gaire bé si ploro. Però enteneu-me, la lectura d'aquesta història m'aportava tantes coses bones que no la volia deixar. Però sí que és cert que havia de parar-me i agafar una mica de distància amb el que s'explicava en el llibre. El llibre en si és molt recomanable, però és d'aquells llibres que et deixa completament destrossat. I jo crec que aquests llibres que et toquen tant
són bons llibres, perquè realment han aconseguit només amb paraula escrita arribar-te molt endins. I a mi això no deixa de sorprendre, no? Així que, tot i que es pateix molt, recomano molt la lectura d'Un matrimoni feliç. I fins aquí el recull de 5 llibres que vaig triar per sorpresa, vaig triar per atzar i que han estat uns dels meus preferits. Si heu llegit algun d'aquests llibres, m'agradarà saber què en penseu. I si vosaltres també teniu algun preferit que triéssiu per atzar, també m'agradaria saber quin és. Ens veiem la setmana que ve. Adéu.